M'agradaria saber així en el barri de Benimaclet com heu viscut esta iniciativa de presentar una ILP per aconseguir una radiotelevisió pública i en València. Bueno, doncs molt bé, nosaltres com a part de la societat musical, com moltes altres societats musicals arreu del país, pensem que és precís tenir aquesta radiotelevisió valenciana nostra, pública en València i de qualitat, i estem encantats de poder participar també en aquest procés. Pensem que és necessari per a tots i com a societat musical també, encara més. I quina necessitat penses que té una entitat cultural com una banda, i totes les del nostre país, d'un mitjà de comunicació propi que parlen la seva llengua? Clar, és que, com tu bé dius, és un tret molt significatiu, les bandes i les societats musicals arreu del País Valencià, i clar, ara d'alguna manera s'han quedat muts, no? Les bandes, les societats musicals no tenen ningun lloc on es pugui parlar d'elles, on puguen presentar concerts, puguen presentar iniciatives, activitats, al igual que altres estaments de la societat valenciana, s'han quedat muts sense la ràdio i la televisió. És molt important, nosaltres necessitem d'aquesta radiotelevisió valenciana. Moltes gràcies per el vostre suport, per cedir-nos este local, i continuem endavant en esta recollida. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.